Continuem debatent sobre el futur del Camp Nou, nova construcció, reforma, i ara ampliem les opinions i els arguments. Fins ara hem estat parlant amb Jordi Moja, amb el directiu responsable de l'àrea patrimonial del Futbol Club Barcelona, i ara el que hem volgut és ampliar coneixements portant a diferents especialistes de diferents disciplines. I així podem també donar-vos més motius per la vostra anàlisi. Comencem amb l'especialista en arquitectura. Un arquitecte, evidentment, és Joan Tusell. Ell ha estat el director del projecte de l'últim gran estadi que s'ha fet prop de casa nostra, que ha estat l'estadi de Cornellà al Prat, l'estadi de l'Espanyol, i és assessor de la UEFA en matèria de construcció de nous estadis de futbol. De fet, senyor Tusell, bona nit. Això que tinc aquí i que pesa tant és la guia de la UEFA, una mena de llibre d'estil per fer nous estadis, i això ho ha fet vostè, amb un parell o tres més de persones, però hi ha col·laborat vostè. Hi ha col·laborat, sí, està en l'equip de treball que ha fet la publicació aquesta. Vostè sap què demana la UEFA quan s'ha de fer un nou estadi, Més o menys. Més o menys, molt bé. És amb nosaltres també l'historiador Carles Santacana. Bona nit, senyor Santacana. Ell és historiador especialitzat en la història del Futbol Club Barcelona. Abans és la persona a qui li he demanat que no trepitgés arguments, perquè en té de molts interessants relatius a, per exemple, el trasllat de quan el Camp Nou va convertir-se en la nova casa del barcelonisme en lloc de les Corts, i les conseqüències que això va tenir. Bona nit i gràcies per venir, també. El Xavier Bosch, segurament ja el coneixeu tots, és periodista, director del programa Agora de TV3, soci del Barça 19.087. I baixant. I baixant, com cada any. Com tots. I amb tu, Xavi, si em permets que tuteixi, busquem una mica també l'element més emotiu, més de pensament del culer, no? Tu no tens problema, evidentment, en fer bandera del teu número de soci, de la teva condició de soci, i moltes vegades segurament també expresses amb molta fiabilitat el sentiment que li agradaria que trepitgés tant. Passa que l'opinió serà la meva. Sí, senyor. No vull ni puc representar els 160.000 socis, però d'entrada, si el que es tracta és de dir coses emotives, home, per un estat nou, un estadi nou. Molt bé, doncs aquí queda dit, perfecte. La frase de la nit, de moment. I també ens acompanya l'economista Carles Murillo, és catedràtic d'Economia Aplicada de la Universitat Pompeu Fabra i director del màster en Direcció i Gestió de l'Esport de la Barcelona School of Management, també de la Pompeu Fabra. Senyor Murillo, bona nit. Molt bé. Vostè és l'home dels números, L'home que ens ha de dir si és viable gastar-se 600 milions d'euros avui en dia. Bueno, per aquí ja han sortit alguns de números. Molt bé. Jo, si m'ho permeteu, evidentment potser podríem començar anant a buscar opinions més tècniques, però voldria anar a buscar una mica la qüestió de pell, i és per això que li demano el Xavi Bosch. Com ho veu? Bé, perdoneu, s'ha quedat amb nosaltres el Jordi Moix, aquí ja hem pogut veure abans. Home, a mi em fa l'efecte que... Què creus que s'ha de fer? S'ha de fer un estadi, si el soci ho decideix, per tant, em sembla molt bé que a l'última assemblea aprovéssim això del referèndum per fer-lo quan convingui i sapiguem clarament les dues alternatives com són. Per tant, poder votar amb molt coneixement de causa i amb molta transparència, que no pararem de demanar en aquesta junta directiva o a la que vingui. Per mi, si es fa nou, s'ha de fer a Barcelona, condició sine qua non. M'ha agradat veure que parlaven de les pistes universitàries i no hi ha de llocs més allunyats d'on tradicionalment hem estat, que és a les Corts, això de la zona fòrum i tal fora, i que es pugui pagar, que es pugui pagar, que no ens passi, i ara en parlarà encara a Santacana, suposo, com fa 50 anys que vam quedar empantanegats durant 20 anys o 30 amb la gestió econòmica del club. Per tant, si ho podem pagar, si el soci ho vol, sobretot, indispensable, i si és a la ciutat de Barcelona, jo crec que a hores d'ara la majoria de socis no està amb mi, però jo faria un Camp Nou. I la Junta és prou sàvia per saber que en 2 anys poden anar fornint d'arguments per anar capgirant la tendència, i les enquestes que tenen ara i que tenen tots els mitjans de comunicació, i més o menys el que heu fet vosaltres també, que demostra que la majoria estaria per una cosa nostàlgica de remodelar el Camp Nou, perquè ara no són moments de gastar gaire més, tenen 2 anys per anar fent canviar tota aquesta opinió col·lectiva de la massa social. Senyor Santacana, primer de tot, el Camp Nou, això ho hem d'aclarir, no es va construir perquè Kubala fes petit les Corts, perquè la decisió ja era anterior, oi? Ho dic perquè ens agrada molt viure de les llegendes i dels mites, però també hem de ser rigorosos. Jo no vull restar cap mèrit futbolístic a Kubala, ni molt menys, no se'm passaria mai pel cap. Però sí que és veritat que moltes vegades s'ha dit, escolta, les Corts va ser Samitier, el Camp Nou va ser Kubala, i ara si hi hagués un nou, que no sé qui seria, seria Messi o qui fos. És a dir, que moltes vegades s'ha anat a buscar una identificació personal, que els mites també es reforcen, però és evident que a partir de l'any
46-47 i Kubala es va fitxar l'any 50 i no va jugar fins al 51 partit oficial, doncs a partir del 46-47 la junta del Barça d'aquella època, que era Agustí Muntal pare, ja va veure primer amb informes d'arquitectes que no, que les ampliacions de les Corts que s'anaven fent eren un nyap i que allò no, no tenia possibilitat d'avançar, i per altra banda que per tant havien d'anar cap a la idea d'un nou estadi, no? I aquest nou estadi, les compres primeres dels terrenys, de sobte hem parlat també de referèndums, perquè també en va haver, etc. I de bon referèndum també. Doncs tot això es va fer abans del fitxatge de Kubala. El que passa que és que Kubala arriba just en aquell moment i evidentment, clar, va fer més afició, però les coses estava desbordada ja abans d'arribar a Kubala. I què va passar? Per què parlava abans el Xavi Bosch i ho comentava també a punt d'apuntar-ho al Jordi Mogi, com que ja ho hem anunciat moltes vegades, arriba l'hora de... Realment això dels diners és perquè, és a dir, no? Que ningú no tingui por, però quan el Barça es va traslladar de les Corts al Camp Nou, l'any 57, resulta que comença, a partir de la dècada dels 60, una època molt sí. negra a nivell esportiu. I sí, tenia a veure amb la qüestió econòmica. Clar, la correlació, a veure, també es van fer fitxatges, etcètera, però clar, la disponibilitat econòmica del club no era la que correspondria segurament. I de fet, perquè feu una idea, abans es parlava de quants anys es va tardar, el desembre del 79, passat 22 anys, es van pagar les últimes, o sigui, es van liquidar les últimes cèdules hipotecàries que tenien a veure amb un dels, de les formes de finançar el camp de l'any 57. Va bé, és a dir, Miro Sans va arribar un moment que ja no sabia què fer, es va inventar això, es va uns bons de caixa, es va inventar de tot, perquè perquè el cos, que imagino que és una de les qüestions que ha vist des de l'actualitat, seria molt important, o sigui, el cos de l'estadi de la construcció es va desviar d'una manera brutal, es va pràcticament triplicar el cos. I jo crec que el real del tot no el sabrem mai, fins i tot, perquè clar, hi ha coses que com s'imputen, etc. No? Però vull dir que allò va ser realment un cos que es va multiplicar per tant, que clar, va significar que en els anys 60, doncs clar, no hi havia diners per poder dedicar a la part esportiva. I de guanyar un títol, ni una lliga, diguem-ho així. No, home, clar, i d'aquí ven els 14 anys sense una lliga, diguem. De fet, no? Almunia, de l'assemblea del 80, que és quan per unanimitat l'assemblea de compromissaris aprova fer l'ampliació de la tercera graderia, que ja estava projectada per en mig anys, en aquella assemblea Almunia es diu: acabem just de pagar ara el camp que hem fet nou. Hem passat 30 anys. I per tant, ara podem fer de cara al Mundial d'Espanya l'ampliació d'aquestes 20.000 places. És una experiència per tenir en compte. És a dir, la història no s'obre mai, però en un cas com aquest, per això hem tingut interès en que vingués un historiador, encara més, no? És a dir, vigilem que no repeteixi el que va succeir fa 55 anys. Un element d'aquesta etapa és que Luisito Suárez el venem per aquesta decisió. És com si una mica ara venéssim Messi... Ai! No, però és bo, és bo ser realista en quantificar les inversions del que hem de fer, perquè si no ens estarem enganyant. I com que ens ha passat alguna vegada, aprenem una mica dels errors. Fem aquelles coses que, per això estem encarregant aquest estudi econòmic i de viabilitat, per comprovar que pugui ser financiable. Llavors, les opcions que tinguem a la taula hem d'incorporar aquest element. Si no, ens estaríem equivocant. Si no l'incorporem, una vegada incorporat, decidim cap a quina opció pot tenir més sentit. Però la història no només ens fa ser ara, diguem, conservadors en aquest sentit, sinó que també ens destaca que el club va fer una aposta d'ambició. Si no, ara tampoc no tindríem el Camp Nou. No? És a dir, perquè, clar, si nosaltres ens plantegem què volia dir l'any 50, és postguerra, hi ha cartilles de racionament fins al 53. L'any 50, embrancar-se amb això, home, vol dir tenir bastants nassos. Després això es pot gestionar millor o pitjor, això és una altra cosa, però vol dir que també hi va haver una aposta d'ambició que, clar, ningú pot imaginar que ara encara podríem estar a les Corts, no? És a dir, però de context estàs dient moltes similituds, ja portes 3 o 4 amb ara. És que n'hi ha moltes, és que n'hi ha moltes. De seguida les anem també desenvolupant, deixeu-me que escoltem també el Joan Tusell, l'arquitecte, i el Carles Murillo, l'economista. Senyor Tusell, vostè té l'experiència d'un estadi nou, com ha estat el de Cornellà al Prat, vostè ha estat director d'aquest projecte, no pròpiament l'arquitecte que l'ha dissenyat, això ho va fer el despatx Fenwick Gasulla. Ha patit molt per fer un nou estadi? Déu-n'hi-do. Sí? Déu-n'hi-do, perquè un estadi és una obra de molta envergadura, que se'n fan molt pocs, que comporta moltes dificultats, que ha comportat moltes dificultats de tota mena, urbanístiques, financeres, tècniques, però val a dir que ha sigut reeixida tota l'aventura aquesta,
perquè ha acabat amb un estadi amb una relació qualitat-preu fantàstica i sobretot reconeguda pràcticament per tota Europa, perquè la UEFA l'ha posat com a model i ha servit per fer una sèrie de seminaris que hi han passat totes les federacions i que la conclusió és que la relació qualitat-preu d'aquest estadi ha estat de rècord. Perquè el preu quin és? Perdona, Bernat. El preu final de Cornellà? A l'estadi pròpiament dit ha costat 62 milions d'euros. Però després hi ha un afegit, que és el que també s'ha de tenir en compte. Urbanització. Urbanització. La repercussió que ha tingut l'Espanyol de cost d'urbanització ha estat sobre els 20 milions d'euros. Per tant, al final, sobre els 80 i escaig. Però està... Si el nostre ens ha de costar 600, Wembley va acabar costant 1.200 i això 80... Escolti, vostè és una joia. No. Contracteu-lo, ja. La joia no he sigut jo, evidentment. Sí que és cert que en aquest procés hi va haver molta imaginació, tant per part dels tècnics que van redactar el projecte, com per part de trobar un sistema de contractació que controlés molt la desviació. Vull dir, en aquests projectes... El club ha d'estar sobre de la construcció... Sí, aquesta va ser... Jo penso que la gràcia de la cosa és tenir un molt bon projecte, tenir molt bona empresa constructora, perquè va coincidir tot, i a més tenir una obsessió per no superar cap sostre i no atendre a vegades peticions tant dels constructors com del propi club de voler introduir millores que no eren viables. Es va fer un estadi, és molt auster i a més molt barat. El preu butaca, saben quin és? Sí, el ràtio butaca d'aquest estadi, incloent urbanització, ha estat de 2.000 euros. De 2.000 euros? De butaca. I el cost de construcció, 1.600. Quin és l'estàndard d'un estadi 5 estrelles, com se suposa que hauria de ser el nou estadi del Barça, cost per butaca, aquest ràtio per butaca? Abans el Jordi deia molt bé que el preu butaca no va en relació directa al número de butaques. O sigui, els estadis de menys de 20.000 places tenen un ràtio, els estadis de 40-50 mil en tenen un, i els estadis ja de molta cabuda, de 100.000, Wembley té un ràtio de 10.000 euros cadira. 10.000 euros cada cadira? 10.000 euros cadira. Pensem que ha sigut 2.000 incloent urbanització. Emirates, que era un antecedent que ja porta també 5 o 6 anys, va ser gairebé de 8.000 euros cadira, i els estadis més o menys de 40.000, com ha sigut el de Cornellà, estan pels 3-4.000 euros cadira. Per tant, aquest és el punt que hem de... Vaig fer números jo mentrestant. Hem de finir una mica, perquè ha donat un ventall de xifres, i és que quan més coses posis a sota de serveis, més incrementa el cost, a part de l'eficàcia... Perdoneu, em surt un cost de 800 milions d'euros, Bueno, però això... Hi ha que buscar eficàcies amb això. Preu d'Inglaterra. Allà el paleta cobra més. La dificultat que implica els costos de la localització és important. És cert que els estadis anglesos tenen uns costos en relació als estadis que s'han fet no només per Alemanya, com deies molt bé tu, l'Allianz, els estadis, el Donetsk, el Shakhtar Donetsk, el Donbass Arena, doncs han sigut costos que han estat sobre aquesta xifra, 4-5.000 euros cadira, amb 50-60 mil. Senyor Murillo, vostè està sentint aquí quantitats. Vostè és un especialista en gestió de l'esport, vostè va ser president de la Comissió Econòmica Estatutària del Barça. És realista plantejar-se a dia d'avui despeses d'entre 300 mínim i 600 o 700 milions d'euros per un nou estadi? A veure, jo crec que el que seria una mica complicat és plantejar-se un ventall que anés de 300 a 700. Bé, però ara mateix és el que tenim, no? No, però de 300 a 700... 300 és la remodelació, 600... Segons l'estil d'estadi, pots fer un estadi low cost o pots fer un estadi de 5 estrelles i si n'hi haguessin de més, de més. I per això va de 300 a 700 o probablement més. Però jo crec que aquí el tema no és tant això, sinó fixar... Abans es deia, no?, quines són les necessitats, què és el que volem. Jo m'atreviré a fer una petita metàfora per entendre-ho. Una fàbrica de mobles o de roba té una fàbrica, no? Una empresa té una fàbrica, llavors el club, el Barça, com qualsevol club, té la fàbrica que es diu estadi. Llavors aquest estadi està, en general, està poc utilitzat, o diguéssim, no del tot utilitzat, i això és
haguéssim un malbaratament. Aleshores, clar, han passat 55 anys i aleshores un estadi que, dit allò, estèticament, emblemàticament, esportivament, la gespa, doncs és fantàstic, no? Des del punt de vista d'aquells que ho han viscut des de fa molts anys, doncs insubstituïble. Però, per una altra banda, doncs hi ha elements negatius. Hi ha els circuits interns. Jo recordo que deia, bueno, els que venen entrepans doncs no en venen més perquè bona part de la gent utilitza els 15 minuts del descans per fer cua al lavabo. I, a més, no podem posar més llocs de serveis doncs, perquè no hi ha espai. Aleshores, això diguéssim, exigeix un canvi. Doncs aquest canvi, en qualsevol d'aquestes opcions, que jo crec que s'han de plantejar, s'han d'analitzar molt seriosament i aportar en el moment de la decisió o de la consulta que està en el soci amb tots els detalls, del primer a l'últim, i valorats econòmicament, no únicament en termes de costos, sinó també el que dèieu, el tema del finançament, que és tan important o més que la pròpia aventura del costos. Perquè pot pagar al camp un patrocinador? Qatar Foundation podria pagar un nou estadi a canvi, per exemple, que l'estadi s'anomenés Estadi Qatar, o Estadi Qatar Foundation? Això és una opció que no la podem descartar? En principi, el plantejament que si estem fent és que el nom de l'estadi no es comercialitzi, però jo crec que qualsevol inversor, entitat que posés els diners, et demanarà alguna cosa a canvi per al seu retorn sobre la inversió. I això passa per els rendiments que puguis generar dins de la instal·lació. El nom és un d'ells, però no és l'únic d'ells. Has comentat que falten lavabos, etc. A l'estadi actual, totes les budells de l'estadi estan buits, com si diguéssim. Les propostes de l'anàlisi que hem fet fins ara passen per, si anéssim a la remodelació de l'estadi, no és una remodelació de xapa i pintura, com he dit abans, sinó que és posar l'estadi el més proper als estàndards d'un estadi nou. Això què voldria dir? Doncs totes les comunicacions verticals que teníem l'estadi, portar-les cap a fora, que és una mica la reforma que es va fer al Bernabéu, i alliberaries tota l'estructura que tens a sota i tens els forjats per poder fer això. Hi ha que veure això, el cost que té, i el que has dit molt bé, quan anem a preguntar tenim que explicar en les opcions que hi ha quines coses estarem donant en quant a serveis, en quant a número d'establiments, en quant a disponibilitats del tema, diguem, del negoci d'empreses, en els serveis que donem als seients, tant amb un estadi nou com amb el que seria remodelat. Per tant, aquesta pregunta es la farà sigui qui sigui el que financi aquesta part de la inversió, sigui Qatar. Llavors, en principi, la nostra intenció, i creiem que és factible, és poder posar això en marxa sense necessitat de vendre el nom de l'estadi. Aquesta és la hipòtesi de partida sobre la qual hem fet l'encàrrec. I això són els números que ara tenim que validar. I amb el Palau o els Palaus adjacents, aquí el nom sí que ja ens podríem prostituir una mica? Sí, ara anava a parlar una mica. Pensem que la instal·lació del Palau, que la decisió presa és allà on decidim continuar, l'activitat del Palau tindrà que estar, la volem posar en la mateixa zona. I per crear, diguem, un espai Barça... Que era campanya, això, eh? Que era campanya, no? I que és un dels potencials que tenim en aquesta nova etapa. És a dir, els rendiments que poden venir, ja no només de l'estadi, sinó de les instal·lacions, dels metres quadrats de sòl que tinguem per poder fer coses, entre elles el nou Palau, és el gran potencial que no estem explotant. Mira, estem ensenyant el projecte que vostès van presentar quan es van... Correcte. Quan van guanyar les eleccions de l'any 2010. Aquest era l'Espai Barça. Això, de fet, és una reproducció informàtica de com és actualment el Camp Nou i el Palau Blaugrana amb la pista de gel a les oficines, i això és el que vostès proposaven. Entenc per això que si finalment s'optés per construir un nou estadi, tot això... S'ajustaria, però el concepte el mantindríem en el sentit que un espai on tinguem l'estadi de futbol, el nou pavelló per als esports de seccions i al voltant activitat complementària d'això, pensem que és imprescindible pel propi rendiment de l'activitat. Pensem que estem tenint quasi 2 milions de visitants
avui dia ja amb el que tenim i amb el que estem podem oferir, no només visitants del museu, sinó també de l'estadi, del Tour Experience, la botiga, etc. Només oferint el que podem oferir. I visitant instal·lacions similars d'espais d'activitat, on el motor és l'estadi de futbol, lògicament, el pavelló, l'arena, que li diem, és la segona derivada, i al voltant d'això, pels dies que no hi ha partit, ja estem tenint aquest circuit de gent i d'activitat, que és on podem millorar clarament els nostres ingressos. El Xavi Bosch ha començat la seva intervenció parlant de... que prefereixes un estadi nou. Depèn, si es pot pagar i si el soci està d'acord. I si és a la ciutat de Barcelona. Per què no remodelaries el Camp Nou? Pels inconvenients de fer obres mentre estem jugant, perquè realment crec que seria un pedaç que ens duraria 20 anys, però d'aquí 20 anys tornaríem a fer el mateix debat, i perquè el teatre de Bolshoi i els ballarins millors del món ballen en un teatre magnífic, no ballen al teatre de la Unió de Sant Cugat, amb tots els respectes. I per tant, els Messis del futur, i els Xavis, i els Valdesos, i els Iniestes, han de tenir també... Estem molt orgullosos del club, del museu, dels jugadors, del palmarès, dels valors, però finalment l'estadi ens ha quedat, com deia molt bé Carles Murillo, incòmode, les mitges parts, entre la cua pel Frankfurt, el Frankfurt que és horrorós, els lavabos d'homes que no ens han arreglat, els de dones sí, que no hi ha paper, escolta, no hi ha espai. I el que deia en Jordi Mós de fer les construccions de comunicació... Verticals. A fora, com a Sant Siro, com a Bernabéu, està molt bé. Però això, quan ho vas explicar a RAC1 abans de l'estiu, ens costava entre 100 i 150 milions d'euros. Ara remodelar el camp ja són 300. És a dir, en un estiu s'ha duplicat el cost de la remodelació. A mi em fa tot l'efecte que ens esteu ja donant indicis perquè vulguem tots votar un nou estat. Mira, ja som dos, que tenim la mateixa sensació. Per això les xifres, per això hi ha que donar-les, diguem, analitzant en profunditat, però no només analitzant volem fer això, sinó comencem pel principi, veiem què demana els socis i els visitants, quin mercat al voltant d'aquesta activitat econòmica que podem tenir té de potencial per llavors posar, diguem, unes quantitats que siguin realistes. I una altra cosa, en aquest cas per l'arquitecte de les normes de la UEFA, quan es van presentar el projecte Foster ens van dir hi haurà molts canvis d'ubicació perquè les escales que donen a les boques ara són massa estretes i la UEFA obliga a fer-les més amples. Per tant, els senyors que seuen al costat de les escales se'ls haurà de canviar d'ubicació després del projecte de remodelació. La llotja hi caben 125 persones, n'hi han de cabre 400, segons diu la UEFA. Per tant, el Núñez i tota aquella gent que hi ha al costat de la llotja els hauran de reubicar, també. Si fem una remodelació de l'estadi, tot això s'ha de mantenir, hem de complir les normes de la UEFA. Sí, sí, sí. És un hàndicap afegit que també hem d'explicar al soci. Per això explico, la remodelació no és una xapa i pintura, és una remodelació que incorpori tots els requisits i mantenint l'estructura que està en bon estat i que aguantarà 50 anys més, que evidentment al fer la reforma la posaries al dia, la redistribució de la resta ha de seguir aquests criteris. Per això, al final, la reforma implica una posta al dia de la instal·lació. Com a arquitecte, Joan Tusell, veu molt complicat remodelar el Camp Nou? Mira, un estadi, bàsicament, és un terreny de joc per jugar a futbol i un contenidor de públic. O sigui, el que se'n diu el bowl, o sigui, la tassa on hi tenim tota la graderia, això és l'element fixe, normalment. Podem fer remodelacions de modificar gent, però en realitat la remodelació vol dir una intervenció a fons de tot el que no són aquests dos elements. Sí que modificarem una mica la situació de cadires, però no modificarem la secció de la grada, perquè la secció de la grada és la conseqüència d'unes visuals, o sigui, de l'isòptica, perquè tothom ho vegi bé, la grada té una secció que és inamovible. Vol dir que qualsevol reforma passa per mantenir la grada i llavors fer a l'altre totes les coses que vulguem. Si mirem els 50 últims estadis que s'han fet, aquests dos elements fixes tenen molt poques variacions. El que varia és la pell, els equipaments, l'aprofitament de recursos, la introducció d'elements singulars, com poden ser des de columbaris, àrees de restauració, restaurants, etc. Vol dir que, en realitat, l'estadi, avui dia, si el veus, es modifica la pell, els equipaments, però, en realitat, a dintre és el mateix. Amb una remodelació del Camp Nou,
tu li has de mantenir la, la secció de l'estructura i llavors tot l'altre fer-ho com vulguis. En el concurs que es va fer, doncs, hi havia diverses propostes, que hi havia doncs, 5 o 6 idees i algunes, doncs, a vegades els concursos no guanya el millor projecte, sinó que guanya la millor maqueta. Passa això a vegades. I el que s'ha d'evitar és això, de que si és remodelació, doncs sigui, però amb les limitacions que té, doncs el que té, tu tens el mateix estadi, en realitat. Jo volia comentar una cosa, abans has parlat de quatre variables, em sembla bé estructurar el discurs, i dir, bueno, hi ha una cosa que és el tema aquest emocional, el tema, diguéssim, de confort, com un se sent dins de l'estadi, tots, els que juguen i els que ho miren, uns són menys però són molt importants i l'altre els que ens ho mirem. La part econòmica i financera i has parlat de l'urbanística. Jo n'afegiria una cinquena, que és el tema de l'explotació. S'han dit aquí algunes coses, per exemple, l'orientació, és a dir, el prioritari que és el soci, l'espectador, que com el Xavi i jo, i els 80.000 abonats que aconseguim anar-hi i tenim allò, que ens mou la cadira, que podem escollir amb una remodelació com mous peces, com quan hi ha hagut les ampliacions, he pogut, per ordre d'antiguitat, doncs, anar a l'ampliació o no. Això tant amb una remodelació petita, amb una remodelació gran o amb un estadi gran. Això s'ha d'explicar molt bé si l'orientació prioritària és la del soci. Però podria ser que l'orientació principal fos aquells espais o aquells serveis que generin més ingressos, que no tenen per què ser la de l'abonat. Perquè finalment l'abonat paga X a l'any. Això vol dir que estaríem parlant d'un estadi on el soci no fos més important que, per exemple, el patrocinador? Jo dic que això s'ha d'explicar. Sí, clar, perquè si hem de fer restaurants que tinguin les millors, o llotges VIP que tinguin les millors vistes del camp, voldrà dir que aquelles millors vistes ja no les tindrà l'abonat, no? Sí. Per exemple, és a dir, que amb alguna de les ampliacions, amb l'època Núñez, unes llotges van fer al final de la segona graderia, aleshores, bueno, estan bé, però des d'allà, doncs, probablement no és en relació amb el que es paga per aquella llotja. Clar, això s'ha de fer pensant si canviem les orientacions o no, com s'equilibren, no? L'objectiu és buscar un equilibri amb la decisió. Entenem que la prioritat principal és el soci actual, intentar, amb la solució que es busqui, que estigui el millor possible en comparació com està ara, si hi ha trasllat, doncs buscant la similitud, però, evidentment, fent-ho, diguem, compatible amb la pròpia instal·lació per poder justificar la inversió, que no podem tenir és tot. Però, per això, posant totes les variables en l'equació, estic segur que trobarem una solució òptima per complir i donar, diguem, resposta a aquestes necessitats. Per això és complex, però també per això és apassionant. També es pot aprofitar la façana, com per exemple es va fer amb la façana de la nova masia, que permet, a través dels LEDs i d'aquestes noves tècniques, projectar imatges o publicitat en el seu dia. Perdona, digues, Carles. Parlant del tema de números, jo m'he entretingut a analitzar una mica què és el que ingressen tots els clubs del top 20 o del top 10, aquest que publica Deloitte cada any, dels clubs europeus. Aleshores, des del 2005 ençà, per tant, estem parlant d'aproximadament 7 anys, aquells que han augmentat més el conjunt del que ingressen per taquilles, que vol dir no únicament els abonaments, sinó el tour de l'estadi, etcètera. O sigui, tot el que és la utilització de la fàbrica que jo deia abans. A part de l'Arsenal, que té el fet del canvi de camp en el 2006, els altres pràcticament no han canviat, el Bayern sí, però els alemanys són un cas diferent amb això. Els que han crescut més són el Barça i el Madrid, amb una taxa aproximadament del 10%, 11% cada any. Vol dir que pràcticament han passat de 60 i alguna cosa a 110, 120, i la diferència aquesta es manté. O sigui, han anat creixent els dos paral·lelament. Els altres clubs d'Europa, amb això, han crescut molt poc. Aleshores, quan deies això que donaria per un jugador a preus d'ara, a mi em costa visualitzar que realment es pugui fer un salt tan important amb una construcció nova de més o menys la mateixa dimensió d'espectadors. Sí, li dic, amb la línia d'això, normalment aquests estadis, per exemple, l'Arsenal ha canviat d'estadi, però ha incrementat el seu número de socis. I el fonament, o sigui, l'objectiu d'aquests estadis és que generin molts recursos diferents dels que tenien abans. En concret, l'Arsenal
un 10% de localitats VIP generen al millor 40% d'ingressos. Vol dir que el que modificaria una situació, el que modifica una situació nova és la modificació de l'estatus del que va allà. Vol dir, si no canviem el número d'abonats, això és complicat, perquè vull dir, has de generar aquestes localitats VIP, que vull dir que no vol dir que no hi fossin, però és que és fonamental. En aquest aspecte de les localitats, sí, l'anàlisi que jo esmentava està dirigit, diguem, a l'aspecte marginal pel rendiment d'aquest tipus d'explotació, a part dels abonaments en si, si hi ha una diferència en ingressos que nosaltres estem tenint, quan baixes al detall, diguem, de les xifres, les que estem obtenint nosaltres versus altres, perquè també, quan vols demanar segons quins preus, tens que oferir uns serveis determinats. Si no els pots oferir, no pots demanar aquest preu. Per tant, aquí, una inversió diguem, marginal en aquest component d'instal·lació, sí que el retorn que es pot tenir pot ser sensible superior. Però repeteixo, això és el que volem investigar amb el mercat que tenim a Catalunya, a Barcelona, potencial d'empreses que es lligarien amb això, i veure els retorns esperables d'això per poder justificar la inversió que acabéssim fent. Deixem que tornem a la història. Jo no sé si als anys 50 es parlava de llotges VIP i d'explotació d'estadis en restaurants. Jo anava a dir que això és el que queda més lluny, però és curiós que un dels arguments a l'any 50, un dels arguments és dir, necessitem un estadi més gran, perquè aleshores la lògica era com més gent entri, més diners farem. És a dir, l'economia del club era quanta gent, l'entrada i s'ha acabat. No? Per tant, clar, l'estadi està pensat en base a això, com més gent. Per això, de fet, la tercera graderia ja estava projectada inicialment. I a més, escolta, això dels aforaments, mai se sabrà exactament quanta gent que havia, perquè quan la major part, o una part molt important, era dret, entraven els que entraven. Vull dir, diu 100, bueno, van arribar a dir 150.000, que clar, era impossible, però no venia d'aquí, no? Bé, doncs és igual si eren 80 i eren 100.000. Clar, eren molt més que els 50.000 justos que al final de les Corts. I per tant, l'argument econòmic era dir, és una inversió que recuperarem, per això els primers números deien que en 6 anys es propagaven, ja l'hem dit abans en quan va tardar, i dèiem, la idea era això, com més gent, més diners farem. Per tant, era una lògica que no tenia res a veure amb la d'ara. Clar, no hi havia... A Espanya no hi havia ni televisió. Mm-hmm. Però, Carles, sí. Abans ha quedat molt clar, i a més el club també ho diu, que una de les prioritats és no moure's de la zona on està ara. Tan important és pel Barça les Corts, més enllà de que hi hagi passat més de mitja vida, és a dir, però hi ha algun lligam, perquè en el seu moment, fins i tot diré que el Camp Nou, encara que sigui el Camp Nou actual territori de les Corts, era als afores de Barcelona, comparat amb el camp de les Corts. No? De fet, clar, fins al 22 no estem a les Corts. És a dir, és a partir del 22. Així que és curiós que quan la Junta de l'any 50 vol convèncer els socis de que aquest camp no està tan lluny, el que fa primer és ensenyar un mapa, fer un plànol, perdó, dient això està molt a prop. Al mateix temps, era una mica contradictori, perquè estava molt a les afores i organitzaven autocars de la Ronda Universitat per anar a veure els terrenys. És a dir, era veritat i era mentida. Era a prop de l'antic camp, depèn com faci el plan, ja sabem, queda més a prop o més lluny, depèn de l'escala, però al mateix temps organitzava uns autocars perquè anaves del centre de la ciutat a les afores. No? Però vol dir que anar a les afores als anys 50, amb els mitjans de comunicació que hi havia aleshores, tampoc va acabar sent un gran inconvenient. Mm-hmm. És a dir, això de les ubicacions, i més avui, amb que molta gent, escolta, amb autocars, que li és igual anar aquí que anar, doncs, no sé, un quilòmetre més enllà, o etcètera. No? I que en el mateix moment, de fet, i el que va endarrerir que l'estadi, que jo vaig parlant de l'any 50, perquè és l'any 50 en què es pren la decisió que hi ha el referèndum, però l'estadi no s'inaugura fins al 57, s'endarrereix perquè l'Ajuntament vol canviar la ubicació de l'estadi. I vol anar molt a prop de també on s'ha parlat ara, vol anar a Torremelina. És la zona a prop de la zona universitària. Clar. I també hi entra la universitat, perquè també s'havia de fer una permuta amb la universitat. És a dir, com deia abans el Xavier, diguem, els paral·lelismes i els actors tornen a sortir són els mateixos, circumstàncies són diferents. No? Clar, perquè aleshores l'Ajuntament, i aquí entrem, clar, la lògica també de ciutat. La lògica de ciutat era estar creixent la Diagonal, per tant, ens interessa molt potenciar aquella zona de la Diagonal, per tant, posem en el Barça allà, ens n'hi ha fantàstic, perquè la universitat estava a la plaça Universitat, tot just farmàcia, que era un antic col·legi, és el 57, és a dir, que és pràcticament el moment que allò sí que realment era a les afores. Però clar, abans del 22, el Barça havia estat amb emplaçaments que havien durat molt poc, i el carrer de la Indústria és el que dura més, de l'any 9 al 22, i està, diguem, avui diríem, entre
entre l'Hospital Clínic i l'Escola Industrial, per fer-nos una idea. Xavi, perdona, no sé si has sentit en l'entrevista prèvia, quan hem tocat el tema abonaments, i aquesta frase de la gent no pot pensar que tot és gratis, o que les coses són gratis. Acceptarà el soci del Barça que amb aquesta remodelació o nova construcció se li apugin els abonaments? Hi havia un argument de molt pes. Clar, si tu ara estàs descobert i et posen una coberta, ja no és el mateix. Sí, pot valdre una miqueta més. Aquesta junta ha fet bé una cosa, i és que després de llançar un globus sonda al vicepresident Faust, de dir, ara mirarem de si estem pagant els socis, els abonats, el mateix que paguen la resta de clubs europeus, a l'assemblea van rectificar i van dir, no només aquesta temporada, sinó fins al final del mandat, 2016, només apujarem l'IVA, perquè ha canviat l'IVA, i l'IPC de cada any. Per tant, de moment els abonaments els tenim on crec que un club popular i amb lo putes que ho està passant la gent avui en dia i fa l'esforç per pagar els carnets d'una família o els abonaments, ha d'estar. Que es fa un Camp Nou, jo crec que el tema de la derrama ara seria inapropiat, com va fer el Núñez per fer la tercera graderia, però una miqueta més car segurament sí que acabaran sent els abonaments del futbol. Això és el que volem, per cert, evidentment la conjuntura actual és la que és, però tots esperem que això no serà tota la vida, és a dir, vindran temps millors, però quan qualsevol inversió en funció del servei que anem a donar, això és el que volem percebre, quina sensibilitat, perquè pensem que pot haver una part de la massa social que per tenir més servei potser sí que et pagaria alguna cosa més en igualtat de condicions. Si no li dones el servei, no. I llavors, això és el que li hem de posar números. Jo volia afegir dos apunts. Un, el tema del Palau. Sí, és veritat que pensem que el Palau, per l'activitat que volem tenir, i el Palau que ha d'estar amb els estàndards que demana l'Eurolliga i els que pensem que volem donar, i que la pròpia instal·lació pot portar i també generar una certa activitat econòmica, en aquest aspecte, el que el nom estigui comercialitzat pot ser un ajut a poder tenir aquesta instal·lació, i aquí sí que el nostre plantejament, en principi, va per aquí. I posar-ho dins de l'equació, el que hem dit una mica amb els estudis que estem incorporant, perquè l'estudi que estem encarregant és de l'estadi, nou remodelat i ubicació, i el pavelló, al mateix temps, també fer un pla de viabilitat pel propi pavelló. Per tant, esteu pensant en un pavelló de 10.000 persones, on el dijous juga el Barça a l'Eurolliga, on juguen les seccions, però que ve la Shakira a fer un concert, o el Leonard Cohen, o gent d'aquesta que al Palau Sant Jordi els queda massa gros, l'estadi de Montjuïc els queda immens, i llavors això ja hi ha altres, a Turquia i a altres ciutats del món, companyies O2, em sembla que es diu, no? O2 és el nom d'un dels pavellons d'una empresa que gestiona alguna d'aquesta part. Llavors hem anat a buscar aquest expertise per veure si aquí a la ciutat de Barcelona, tal com és, amb la capacitat que té, amb el número d'actes que s'organitzen, hi ha mercat per poder fer aquesta instal·lació en les característiques que es faria aquí a Barcelona. És a dir, estem parlant ja amb O2. Un d'aquests que hem contractat és O2? No. O2 és el nom del pavelló que ha donat el marc. O2 és una marca de telefònica, és del grup telefònica. Es diu O2 perquè han donat el nom. Però l'empresa que està gestionant aquestes instal·lacions, i algunes són propietàries, com la de Londres, que es diu AEG, és una de les que hem incorporat en l'equip de treball, perquè en funció d'aquesta experiència que tenen en tots aquests pavellons, també l'Staples Center, és des que vam estar fa dues setmanes a Los Angeles, per veure el funcionament d'aquestes instal·lacions ja amb activitat, traslladat a la realitat de Barcelona, amb el que hi ha a la ciutat de Barcelona, amb els concerts que els últims 10 anys s'han fet i activitats diferents, quant encaix tindria després dels espais que deixa l'equip de bàsquet i les seccions, que seria el principal. I això, quin rendiment pot donar? Entenc, però, que el nou Palau Blaugrana no començarà a construir-se fins que se sàpiga on serà el nou Camp Nou, no? Evident. No tindria sentit construir-lo al ministadi per després al Camp Nou fer-lo... Bé, l'universitari tampoc ha estat tan lluny, però, en fi, l'ideal és fer l'espai Barça. La variable de la instal·lació, independentment de la ubicació on te la posis, a l'estudi de viabilitat i la quantificació, si són 10.000 o 12.000, o 15.000, de manera que puguis tenir, diguem, una reducció de l'última graderia, si no l'omples i tinguis un aspecte més... Serà una inversió feta pels pròxims 20 o 30 anys. Per tant, pensant en el futur més a mig plaç,
una possible combinació de partits a l'Unió NBA, és una possibilitat que està aquí a la taula, allà tenen uns altres requeriments. Doncs també incorporem aquestes variables de l'equació, perquè després ja no podríem fer segons quina cosa, i seria una llàstima aquí 20 anys o 15 tenir que replantejar això. Bé, sí, si et sembla, l'apassionat de les seccions, que és el Xavi Bosch, que també... Ja marxo, no? No, també s'havia de tocar, evidentment, a la qüestió per la Blaugrana, perquè al final tot també està relacionat. Jo li vull preguntar al catedràtic en Economia, 600 milions d'euros, quan vostè sent aquesta xifra, ja no parlem d'aquells trams que dèiem, 600 milions d'euros per un estadi nou. Vostè ho veu factible, això? A veure, res és impossible d'entrada, per molt que hi posem zeros. Tot depèn d'una mica la enginyeria i la imaginació que es posi per treure'n profit amb aquesta inversió. Aleshores, per exemple, dèiem el tema dels preus. Jo crec que l'època de dir, bueno, jo com abonat amb una cadira, amb una part de l'estadi, això em val tant a l'any, i quatre cadires més enllà, l'altre abonat ens val el mateix, això jo crec que ja és una mica d'història passada. Crec que hem d'anar amb un model més de gestió de preus i de discriminació de preus, com passa quan anem amb un avió. Les 200 persones que volen d'aquí a Nova York no paguen el mateix. Depèn de quan ho paguin, com ho paguin, si reserven el seient, si no el reserven... Això és trencar amb un esquema de tota la vida, que és l'abonament. Fixi's l'enrau que va haver quan es va treure la Supercopa d'aquest abonament. Ara vostè està parlant de, en fi, fer uns abonaments específics per competició, per localitat... No, no, jo dic això. Oferir-los. Per això hem de veure. Si hi ha mercat i demanda, analitzem-ho. No es forçarà res que no es vulgui. És a dir, el tema de dir, vostè ve tots els dies, vostè o qui sigui, és a dir, aquest carnet s'utilitza tots els dies, doncs premi. Un premi potser una mica més sucós que ens han donat aquest any. És a dir, tant per una cosa com per una altra. I després hi ha una raó de fons. Volem tenir un estadi 5 estrelles, volem tenir el millor equip del món durant molts anys, doncs això passa com quan un compra un cotxe. Si compra car o barat, el manteniment li sortirà més o menys. Jo no sé si amb motiu de la construcció del Camp Nou va augmentar molt la massa de socis del Barça, perquè això és un factor que ara mateix no es pot tenir en compte, perquè ara mateix no es pot ampliar aquesta massa. Sí, va créixer, però tampoc no d'una manera exagerada. És a dir, creix durant 2 o 3 anys i després també els mals resultats esportius dels 60 fan que allò que ha crescut 2 o 3 anys no es mantingui, sinó hi hagi un cert retrocés. I ara, a la segona meitat dels 60, estranyament, perquè els resultats segueixen sent dolents, però en canvi hi ha un creixement de socis. Això dels socis, no sé si ara hi ha alguna lògica o algun psicòleg que ho podria explicar bé, però hi ha moments en què no se sap molt bé, perquè hi ha molt... És a dir, hi ha explicacions a vegades senzilles, però a mi no em convencen. Per exemple, el Camp de les Corts s'acaba, diguem, abans del Kubala, rebenta amb una Barcelona de postguerra. Doncs clar, explicació, diríem, fàcil, perquè el Barça era l'últim reducte, em sembla bé, però per explicar que la xifra màxima havia estat 12.000 socis abans de la guerra, que durant la República la mitja era de 8.000, i que de cop i volta n'hi hagin 25.000, en plena postguerra, a mi no em satisfà només l'explicació. Sentiment. Sí, no sé si, però en una situació econòmica que, evidentment, tothom podia pagar. És clar, hi ha variables, a vegades, que potser... amb aquest comportament... Hi havia més alternatives de desbarjo i un tema també polític, jo crec que també hi devia ser. Sí, però vull dir que, en canvi, és que tenim el màxim, és a dir, que no havia estat abans, no havia arribat mai en aquell nivell. Joan, hi ha una cosa a la línia que deies, què passa després de la construcció de l'estadi, hi ha un efecte, em podries dir, de pressió postpart, per entendre'ns, que hi ha un efecte de ballada posterior. En concret, hi ha una estadística dels últims 17 camps de futbol que es van fer a Anglaterra, això era el 2006, amb aforament superior a 20.000 localitats, dels últims 17, 5 es van arruïnar, van desaparèixer, 9 van baixar a segona. Estàs fet el de l'Espanyol? No, ja ha passat. Aquest ja ha passat. Vostès vagin prenent nota de tots els arguments que durant aquesta nit els estem donant. Jo crec que n'hi ha tants que realment caldrà fer allò del dia de reflexió prèvia a la votació. Potser ho haurem d'ampliar a la setmana de reflexió. Sí, amb el temps que anem avançant, anirem acotant i tancant algunes portes i definint-hi algunes. Escolti, igual que hi ha la fase post-part,
Clar, en canvi, l'anterior és una eufòria extraordinària. Perquè, i que, clar, jo crec que, a més, en el cas, quan es va produir la construcció del Camp Nou, era d'un orgull de dir, malgrat les circumstàncies, som capaços de fer això, ens hi posem, tirem endavant. I, per exemple, es va crear una revista i tot, la revista Barça, l'Ibáñez Escofet, tota aquesta gent, el moment de màxima... El símbol era l'estadi. El logo era l'estadi, clar, sí. És a dir, sí. I a més, l'important era que la gent ja anés veient, perquè clar, ara perquè no hi ha cap producte, diguem, no? Però quan ja hi ha la imatge de l'estadi, doncs escolta, les visites per anar a veure la maqueta, la gent van calcular les xifres a l'època, 80.000 persones, diu que van passar per un local que hi havia al centre de Barcelona a veure la maqueta. Després ja hi havia els que anaven a buscar-se on volien la localitat. Però només a veure la maqueta, gent que millor mai va ser soci després, no? És a dir, que es va crear en aquell moment doncs, un sentiment barcelonista molt potent, no? Clar, és a dir, acabaven de ser de l'equip de les 5 copes, també, exacte, això ajuda, no? Però vull dir que també ara, si es produeix alguna decisió, diguem, ferma del club, clar, és important que no es vegi només que és un estadi, que ja és prou important, no? Que sí. És emblemàtic per un club com el Barça, sinó que, a més, se li dongui, no?, diguem, aquesta idea de que gran projecte, que no és només de pedres, encara que les pedres són molt importants, sinó de sentiment, no? I si no tinc mal entès, Carles, l'arquitecte, el Francesc Mitjans, era cosí del president, del Miró Sans. Sí. Això no passarà, no? Suposo, el cosí del Sandro no és arquitecte, no? Evidentment. Però i llavors com ho farem? Tornem a fer, per la remodelació, un concurs de projectes de remodelació i pel nou estadi un altre concurs d'arquitectes amb un nou estadi? No, jo crec que això seria exagerat. La idea és plantejar les alternatives. Sí, diem que són viables les dues i tenen sentit tenir, diguem, un esquema d'avantprojecte general explicant les mateixes inconvenients i de la decisió que es triés, que llavors es faria el concurs de arquitectura per executar. Anirem al referèndum sense maqueta, sense haver vist com seria un nou estadi. No, per això ho refereixo, un avantprojecte amb una maqueta, amb una... Però quin arquitecte el farà? Façana unitativa. El cosí del Sandro? No, és part del treball que encarguem, és poder posar visibilitat a aquelles solucions que siguin viables per poder llavors triar, diguem, sobre components. I precisament busquem una mica això, que la decisió no sigui per la façana, que una decisió o l'altra, perquè la façana després s'ha de treballar sobre la decisió que s'aprovés, sobre un concurs d'arquitectura, diguem, i a més per executar. Home, seria una mica exagerat fer projectes de les dues opcions, amb concurs, etc, d'una manera tindries, diguem, tindries unes façanes, però la decisió, la façana, diguem, és l'última part de la qüestió. Malauradament, els arquitectes ara tenen temps lliure per fer projectes. Sí, no, per això, diguem, amb aquest equip de treball, doncs, incorporar, diguem, avantprojecte per donar volumetria i donar una estimació de costos fiable, aproximada, sobre el que pot implicar cada decisió. Jo sempre, Bernat, volia afegir dins del ventall de variables, un aquí he comentat una mica, però crec que és important en el procés, i és la localització d'on estem. Perquè pots tenir un estadi nou als Monegros, boníssim, i evidentment allà no el faries. Per tant, el dia després d'inaugurar l'estadi, a part d'estar-hi, hem d'arribar-hi, la connectivitat és important, això hi ha la variable del metro de la línia 9, que està previst i que algun dia s'acabarà fent quan l'economia millori, i els accessos que això implica és una part de la variable. El cas de Wembley, l'estadi és el que és, però està un puesto, perquè es va fer allà, perquè allà ja estava, però l'accessibilitat d'allà és laboriosa. Quan vam jugar a la final vam estar-hi bastanta estona, inclús anant una mica... Tens un metro que està una mica lluny. Si hagués anat amb metro, hi hagués anat bastant ràpid, eh? I per tant, amb metro hi he anat, però tens que tenir en compte les coses que tens, tant el puesto on estem com el puesto nou, aquest tipus de factors, perquè les coses que no hi siguin es tindrien que fer, i això valen uns diners. Per tant, això també és part de l'equació i és dins de l'estudi, diguem, de viabilitat econòmica. La part urbanística incorpora també aquestes variables per posar-les en element de judici. Passa que el metro, si juguem a les 10, si tinguem on tinguem el camp i a les 12 tanquen, ens serveix de poc, eh? No crec que sigui només culpa del Barça. Tot és planteable. El que hem de fer és potenciar la xarxa wifi, que això sí que és el que el Xavi Bosch ara mateix
li treu el son. Bé, no li treu el son, sinó que simplement... Em treu el son al partit del Depor, francament. Però això sí que s'ha de... Bé, en fi, s'han de potenciar. Aquest camp el domino algú menys, però no sé, he llegit l'article que has fet una mica sobre les possibilitats i tal, però segur que hi ha coses a millorar, moltes, moltes. I una altra recomanació, que aquesta sí que ja li faig personalment, que és de l'estadi de Cornellà al Prat, sembla màgia, però els lavabos no tenen aigua. Parlo dels lavabos, em refereixo als urinaris, evidentment per rentar-se les mans, sí. Sense aigua, ni tampoc productes químics. No. I no fa pudor, jo li puc garantir. Quin és el secret? És un sistema físic d'un problema de densitats que permet que funcionin sense aigua per una qüestió d'estalvi d'aigua. És un estadi que té components de sostenibilitat, no només aquest, sinó de captació d'energia solar per produir electricitat. I això és una mica anecdòtic. De fet, la UEFA, en aquesta guia, en aquest llibre d'estil que el Joan Tosell ha ajudat a elaborar, hi ha un capítol important de sostenibilitat, d'ecologia, per dir-ho en plata. I també, sobretot, en tema de telecomunicacions. Això que dèiem de la senyal, quan hi ha una aglomeració de 100.000 persones o 80.000 persones en un lloc que tothom fa la foto, l'envia per WhatsApp o el Twitter, el que sigui, es genera una quantitat d'informació brutal i això s'ha d'estar preparat. Molt bé. Si aquesta hagués estat una tertúlia prèvia a un clàssic, jo ara els demanaria una porra amb el resultat. Els demanaré què creuen que veurem d'aquí 10 anys. Un nou estadi o l'actual remodelat? Carles Santacana. Déu-n'hi-do. És un joc, no té cap importància. I no vol votar en blanc. Sí, votar en blanc em sembla que és una opció democràtica. T'agafarà el president, segurament, com sempre. A la llarga, no sé, clar, el període no ho sé, a la llarga un estadi nou. Carles Murillo. A 10 anys jo diria que té més probabilitats un estadi nou. Xavi Bosch. Jo crec que estarem jugant la Lliga amb equips catalans a l'estadi Josep Guardiola, que estarà a les pistes universitàries. I Joan Tosell. Jo crec que quan es pugui estar de nou, i bàsicament per una qüestió de mobilitat. I el directiu es mulla, senyor Jordi Moix? Una proposta que estigui al nivell dels estadis més novedosos que hi ha avui dia en el mercat. Molt bé. Puta en blanc. Moltíssimes gràcies, Carles Santacana, Xavi Bosch, Carles Murillo, Joan Tosell i senyor Jordi Moix. Moltes gràcies. Per organitzar-ho, crec que ha sigut molt pedagògic i instructiu. Jo crec que ha estat allò que se'n diu una tempesta d'idees. Després hi ha cadascú que les ordeni i que faci seves els que més li vinguin de gust. Gràcies també a tots vosaltres per seguir-nos en aquest Hat-Trick Barça especial, el futur del Camp Nou a debat. Us deixem encara amb més Camp Nou, un reportatge sobre un dia de funcionament al Camp Nou i també un altre documental històric sobre els 55 anys de vida de la que encara és la Casa Blaugrana. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Bona nit.